La vitrectomia ens permet tractar patologies del propi vitri, és a dir, quan tenim un vitri, una opacitat, per exemple, per mosques, que són les miodesòpsies volants, que incomoden molt al pacient, per uveitis, que és una inflamació, ja sigui de causa infecciosa o no, o per hemorràgies. De vegades el propi vitri tracciona dels vasos de la retina, de vegades tenim pacients diabètics que poden presentar aquestes hemorràgies, o trombosis a l'ull, i de vegades extraiem aquesta hemorràgia i ens trobem amb patologies de retina que en aquell mateix moment hem de solucionar. Normalment fem la vitrectomia amb una anestèsia local, una anestèsia perivulvar i una mica de sedació. El primer que fem és realitzar 3 esclerotomies, és a dir, 3 incisions molt petites, de menys d'1 mil·límetre, a la part blanca de l'ull, que és l'esclera. Això ens permet poder entrar amb diferents instruments. En un posem una infusió per mantenir el to de l'ull, una llum, i finalment el vitreotom, que és el que ens permet aspirar i tallar aquest vitri. Quan tenim patologia a la retina, el que fem ja és utilitzar, mitjançant unes maniobres quirúrgiques, altres instruments com unes pinces intraoculars més especialitzades o un làser, depenent del cas. El vitri el substituïm o bé per una solució salina o, en casos més greus, per gas o inclús per oli de silicona. L'Institut Català de Retina té l'avantatge que té urgències 24 hores tots els dies de l'any i amb això podem diagnosticar de forma precoç molts pacients amb patologies de retina que requereixen d'una vitrectomia o bé programada o bé urgent. Nosaltres operem la majoria de pacients a la Clínica Bonanova. És una clínica de més de 25 anys d'experiència, amb 5 quiròfans funcionant i amb un equip humà amb formació contínua i actualització màxima. Durant aquests gairebé 17 anys de professió sí que us puc confirmar que la vitrectomia ha millorat en molts aspectes. S'han perfeccionat les incisions, ara es fan molt més petites i estem parlant ja d'una cirurgia mínimament invasiva i això repercuteix en el pacient que té moltes menys molèsties i la recuperació és molt més ràpida. Hem tingut pacients amb despreniments de retina, amb afectació macular i molt agressius, als que els hem fet diverses cirurgies de moltes hores i aquells pacients han recuperat més visió de l'esperada. Llavors, tot això és molt gratificant pel pacient i també per nosaltres com a cirurgians.